Bon dia, nins i nines. Avui vos volia proposar un joc molt divertit, que és el joc dels colors. Jo cantaré una cançó i vosaltres heu d'obrir els ulls com a dos plats. I heu de mirar bé tots els colors que vos enrevolten, que hi ha per tota l'habitació, o pel jardí, o per aquí on sigueu ara mateix. Jo vos mostraré el color i tindreu 10 segons per localitzar-lo i anar a tocar-lo. Sí? Vinga, que això és molt simple. Fa així. Vols jugar un joc molt simple? Obre els ulls com a dos plats i no perdis mai de vista els colors que hi ha al costat. Cerca, cerca i recerca, cerca, cerca i mira bé. Menys si trobes per devora el color que ara et diré. Podríem començar, per exemple, a cercar el color verd. Molt bé, vinga, 10 segons. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. L'heu trobat? Perfecte. Continuam. Vols jugar un joc molt simple? Obre els ulls com a dos plats i no perdis mai de vista els colors que hi ha al costat. Cerca, cerca i recerca, cerca, cerca i mira bé. Menys si trobes a devora el color que ara et diré. Atenció, atenció, color blau. Vinga, anem a cercar el color blau. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. L'heu trobat? Torna-hi-ho. Vols jugar un joc molt simple? Obri els ulls com a dos plats i no perdis mai de vista els colors que hi ha al costat. Cerca, cerca i recerca, cerca, cerca i mira bé. Menys si trobes per devora el color que ara et diré. I atenció, atenció, perquè ara toca el color vermell. Menys si el trobeu. 10 segons. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. L'heu trobat? I d'ara, per acabar aquesta cançó, el que heu de fer és pensar el vostre color preferit. Hi ha molt de colors a la naturalesa, hi ha molt de colors que mos enrevolten. Vosaltres penseu el vostre color preferit i quan jo vos ho digui, l'heu d'anar a cercar. Digue'm, vols jugar un joc molt simple? Obri els ulls com a dos plats i no perdis mai de vista els colors que hi ha al costat. Cerca, cerca i recerca, cerca, cerca i mira bé. Menys si trobes per devora el color que ara et diré. Vinga, cercau el vostre color preferit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,